estafa més galana que en el món hi ha. Uns calés de Catalunya a Andorra es van guardar, de poble en poble els vam anar amassant, des de la selva del Camp a Vilanant. Ho vam deixar tot per la terra que m'estimo tant, mentre els meus fills la mà al darrere i un altre al davant només guanyaven per 4 missals que avui cotitzen uns 6.000 rals. Jordi, vaig escriure una carta a la nostra congregació que l'escola s'ha comprat un cotxe arreu negant una inversió i he fet un préstec a la biblioteca. He demanat una transacció per 2 missals de la parròquia on soc la mare superior. Marta Flor, no t'emboliquis amb aquests disbrats, que aquests calés són amagats. Vam quedar que tot és de mon pare, però tu no et dóna la gana i ara estem ben emmerdats. Tens un programa per escriure amb una encriptació. Aquestes cartes a mi em fan por. No veus que si arriben al Polònia o el duem a l'Iberil i ens en faran una cançó? Ai, Jordi, em sembla que m'hagués agradat més fer el Virlai. Marta, no diguis bestieses, que això Catalunya no s'ho mereix. No sé si ho acabo de veure clar, El què? Tot el tema aquest, de fer el vídeo aquest. Ja ho veurem, tio. Jo content no estic de fer aquest tipus de coses. Ah. Fot molt trist. No sap greu. Perquè jo quan era petit va venir el Jordi Pujol al meu poble i ma mare em va portar allà al balcó i vam pujar amb ell. Ja. Vull dir, hòstia, Clar. ni Disneylàndia ni Mickey Mouse, Sí. saps? Ens hem portat una bona clatellada. I una rere l'altra, vull dir, no és una. Tu, anem a muntar això. Ho muntem i ens ho mirem i si no d'això... I ja està. farem Pareix? Vale.